Hola, com esteu? Bon dia, bona tarda, bona nit. Benvinguts a la tertúlia radiofònica i televisiva de cada dia a Ràdio de Franca i Penedès Televisió. Eh, avui tocaria tertúlia futbolera i, de fet, tenim les pilotes, però al final hem parlat d'escolta. Avui parlem del que va ser Sant Jordi, per exemple. Interessant. Quins llibres van llegir els nostres convidats? Parlarem també de les regions franceses, que és un tema que dominen moltíssim. Òscar Massana, com estàs? La mare del Vilafranca. Bon Eric, dia, Eric Guijarro, responsable d'esports de Benestabilitat de Vilafranca. Ramon Gutiérrez. Bon dia. Un exjugador de Vilafranca fa, fa quatre dies, un puntal. I ara estàs al Moja. Uh, I dic els noms i una mica també perquè em diuen la gent que escolta per la ràdio. Per la ràdio, clar, no veiem els cairons que posa. A vegades no sabem quins convidats hi ha. Els presentem tots. Uh, de què voleu parlar? Mira, la primera, la... exacte, Parlem és el que hockey, anava a dir. O sigui, podem, podem portem... parlar de hockey, també. O sigui, i, sí, eh... hem de... Per cert, avui ja s'acabi, eh? De i, i hockey, ració, ració local. Bona jornada. Però, escolteu una cosa, clar, dius, eh, contra el Frankfurt, contra l'Intes de Frankfurt, aquell que ha estat la humiliació més gran que s'ha viscut mai al Camp Nou, la més gran de tota la història del Camp Nou, perquè una cosa és que et vingui un equip i et guanyi, fins i tot que et vingui un equip i et col·legi, però hi ha ja el que no es pot consentir de cap manera, el que és absolutament inadmissible és que tu vagis a casa teva i resulta que estàs, et tracten de la manera que et van tractar, amb 40.000 tios que no eren del teu equip. Això què és? Uh... Però sumem, la, els barcelonistes que, vam anar el dia del, del, que van anar el dia de l'Inter. Jo vaig deixar el carrer amb un barcelonista, per cert, que a la mitja part ja em va dir que vaig, perquè això no és... s'aguanta. <laughs> uh... El dia del Cádiz, i ahir, els sumem tots i superem una miqueta el que en un únic partit van aconseguir per segona vegada el futbol femení. Més de 90.000 persones i contra, contra el campió eh, de la Lliga Alemanya, el Wolfsburg. Sí. 5 a 1 contra el campió de la Lliga Alemanya. El futbol alemany femení que està bastant més professionalitzat i bastant més uh -huh. eh, desenvolupat, diríem en, en conjunt que no pas l'espanyol. 5 a 1 a la campiona alemanya. I jugant Aquí, bé. I, jugant, I fent un festival. Aquí contra el nové de l'equip masculí, contra el nové de la Lliga Alemanya i en resulta que et passen per sobre allà i aquí. I ahir acaba el partit, uh, a veure, acaba el partit i Xavi diu, és el que hi ha. I dius, home, però si això és el mateix que va dir Koeman... Sí, ja ho sabíem. <laughs> que sense fitxatges, eh? Sense fitxatges. Uh, i, I li van dir de tot, i li van dir com és possible. I ja ho vam tractar com ho vam tractar amb el Koeman, que, era, que és un, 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 una autèntica icona de la nostra història. Ho vam tractar com ho vam tractar. Uh, no vull que siguis l'entrenador, però de moment queda't per fins que trobi el Koeman. I va dir, és el que hi ha, i li van dir de tot. I van dir, escolta, som al Barça, què és això que és el que hi ha? I ell, Xavi, resolu que diu, és el que hi ha. I l'any sí, sí. que ve serà el que hi ha, també. Perquè ni un jugador de primer nivell, o sigui, comencem a tenir clar això, eh? Ni un jugador top vindrà aquí a, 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 a aquest any. Ni un. Això tinguem-ho claríssim. La temporada que ve, ni un. Perquè no hi ha ni un duro per fitxar. I perquè tampoc el Barça en aquests moments és una cosa atractiva per venir per un top no, no. Uh, comencem, no, no, no em vull escalfar més, senyors. I el Ramon, que sempre, sempre és una persona en aquest sentit molt positiva i que ens porta mm -hmm. a aquell, perquè jo reconec que m'ho miro això ja molt, és que ja són molts anys. Quan Xavi, perdona, quan, hi acabo, quan Xavi diu, estem a l'era post-Messi, això serà dur. No, és que és el, el drama és que l'era post-Messi va començar amb Messi a dins. Sí, sí, i no l'últim any. Que l'era post-Messi va començar amb Messi a dins, amb el verde de majordom, no d'entrenador, de sinó de, majordom. Una parla de Messi també, o sigui, ja això és passat, jo crec sí, sí, això és totalment passat i eh, ja, és cert, eh, eh, a dia d'avui el Barça està fatal però jo crec que si el Xavi pot començar la Lliga fent una bona pretemporada i l'any que ve tenim o no tenim tantes lesions com tenim aquest any perquè aviam, jugant amb Pedri no perds tants partits el podem criticar tant com vulguem però jugant amb Piqué no perds partits i si tens l'Ansofati bueno ja ho veurem l'any que ve amb el teu Piqué, un petit parèntesi, perquè no em vull escalfar en un. Com a jugador, eh? Com, com, a, jugador. com a jugador, i l'altre cosa ja és com a empresari, que a més a, no, a més juga no. a, més a, més a, més a futbol. Però, clar, si, si la comparativa amb Piqué és Eric Garcia, o és l'englet, home, clar, pot jugar fins als 60 anys fins als 60 no, no, no. anys pot jugar. La qüestió no és comparar el amb els altres centrals. Si és el juga, t'aguanta. Sí sí. sí, sí, contra, perdona, contra Mbappé, Lewandowski i companyia. No, bueno, eh, Ara estem parlant d'un altre tema. Estem parlant d'ahir del Rayo i o, del de, O d'entre setmana al camp o... de la Real Societat, que estava Piqué i... I vas aguantar el partit. Fotut i, que i aguantes el partit. Contra el Rayo o contra la Real Societat. Bueno. El trist és que, el que hagis de dependre de Piqué per jugar contra el Rayo i contra la Real Societat. Pues oh, sí, sí, contra la Real que aquells davanters que tenien no li feien un gol, ni, ni, ni que tot el corna, que sigut, si de, cor, de banderia, banderia de corna i hagués la porteria, no feien un gol a ningú. I, A dia d'avui això... depèn d'ells. Jo tinc una pregunta que la deixo a l'aire, dic, un tití per què no juga? Ni un minut, si està bé. Que, doncs tu mateix t'has respost la bueno, pregunta. No ho sabem si està bé o no està Home, bé. Sí que ho sabem, Òscar. Si un tití estigués bé seria titular indiscutible, perquè bueno, és un davanter, no és, és, crec... és un central que va demostrar un nivell realment molt jo alt. Jo crec que a dia d'avui hi ha alguna més. Va decidir anar al Mundial, tot i estar lesionat. Això ho paga. I, I diu, i jo, això ho paga. I, to... I ell diu, ho reconec, però escolta, ara soc campió del món i això és una cosa que m'he passat una a la vida. Va, va, no. va arriscar i, i, i qui ho està pagant és el Barça. Jo crec que necessitem veure a, a Xavi tot l'any com deia l'Òscar, necessitem que ell planifiqui la temporada. Si, si recordem el, el Barça de, de Guardiola, eh, estic parlant de físicament, eh? Tots passaven una època dura que, que la passaven al gener-febrer, normalment, per arribar a una altra cova al final de la temporada, doncs pues, bé, no? Aquí hi ha una planificació de tot l'any. Xavi no l'ha tingut. El Xavi no l'ha tingut. Partim d'aquesta base. Llavors, a més a més... El, el canvi que ha donat Xavi a l'equip quan va arribar a lo que era amb Koeman no té res a veure. Però el que decidim és veure l'equip tota la temporada, ben planificat, i, i tot el que, que pot donar Xavi. Ara l'equip, si ho dèiem abans, estan fosos. Els sí, sí. es veu que estan fosos. física i fosos. mentalment, eh? Perquè a més a més sí, sí. no hi ha ni un moviment, els del mig del camp són tres sols que, sí, sí. que tot el dia estan no, separats. I, i, I a més ha estat radicalment, perquè el Barça post supercopa. O sí sigui que el, el deies amb Portadona una, una dinàmica bona, guanyant partits, però ahir, per exemple, és que no podien ni, ni treure la pilota de darrere. No, no, és que ha, no I, Per exemple, jugadors no. com Ferran Torres ahir no, no, no el trobaven. O sigui, desaparegut, Frenkie de Jong igual, ja ho va Tampoc, mm -hmm. no sé. Jo no sé l'explicació, no sé l'explicació. Pot ser físic, I doncs, probablement. I, I, també com diu mental, perquè no. perds l'altre dia amb el Cádiz i ja dius adeu, oh, finalment, a qualsevol opció que ja també, sé, que també ha el poc, partit de l'Eintrac i... jo l crec que a partir d'allà és, un, és un cop duríssim l'eliminatori eh? Sí. sí. però a veure Ramon tu deies evidentment Xavi és l'aposta i per tant Xavi eh, doncs, eh, hem de o sigui, ell ha de ser qui, d'alguna manera, li doni forma a tot això. Però clar, però és que venim d'un 0-4 contra el Madrid, que tots vam tenir una, una, una injecció d'autoestima, crec... però, però vam dir, una injecció d'autoestima, o alguns vam dir, alerta, és un primer pas, això, eh? Uh -huh. Que m'ha agafat, a més a més, vam agafar un Madrid amb la ressaca del PSG, que ni s'ho creien. Un Madrid Ma, fosc, un Madrid fosc, i ben sense més. Que ni s'ho creien, que havien eliminat el PSG i estaven allà. Que... Aquells els vam agafar que no sabien on eren. I, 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 però, però, escolta, és el seu problema. Vam tenir una injecció d'autoestima, però el tema és dir, escolta, hem tingut una, una, Això ens ha de servir per créixer... No, no, les lectures ja van ser, ja tenim el, ja hem aconseguit doncs una altra vegada tornar als orígens ja tornem a ser aquell gran equip eh, Brief, Guardiola, Xavi eh, i deies, mare de Déu, senyor. I aquí, però, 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 però si tu mires l'alineació del Barça, els 11 titulars, i, i no n'hi ha ni un que sigui que tingui un nivell top, si tu mires, ho he dit, i ho torno a repetir, un City Liverpool, i els veus els, els 22 tios que juguen i qualsevol, amb els de la banqueta inclosa, serien titulars del Barça. I ni un del Barça seria titular, ni el Chelsea, ni el Liverpool, ni un. A, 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 aquí és on som però és que a mi el que m'estranya és que se n'adonin que, que, hagi de venir el Cádiz i el, i el, i el Rayo i, no, i que se n'adonin... És que això és el que a mi... So, malauradament, fiu, malauradament, però són accidents. Accidents que durant l'any en pots tenir dos o tres i que a la jornada 5 perds a casa amb el Cádiz i a la jornada Cada 23 perds a casa amb el Rayo. Això passa. L'únic que he ha passat? que s'han concentrat les dues derrotes seguides, s'ha concentrat que l'equip no està bé, vull dir, s'ha concentrat tot ara, però, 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 però donem, donem i temps, això. Donem-hi temps oh, perquè... No, no, és una... Eh, eh, és, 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 és que més, saps què passa, Ramon? És que, que, és que, que... Això sí que ara estan que... fosos, podríem eh? dir, o sigui... vols, vols, jugar? Vols que anem a jugar? No, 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 Robert, el, me, el, més tri... el, més tri, el més ja per mi, eh, més trist de tot, és que realment és el que hi ha. És que és així de trist és el que hi ha. És que som, per, som el Barça i, i, i és que no pot ser que ens resignem d'aquesta manera. Aquest però, any, va, Xavi, però... Mate, el Xavi, i, i, I insisteixo, eh, Xavi és qui, qui ens ha de treure d'aquest embolic perquè per això l'ha portat. Tu. Però, però una altra cosa que digui jo per mi, Xavi, que pot ser un gran entrenador, però de, de lliçons, de les quatre lliçons d'entrenador, diguéssim, se'n sap dues, però n'hi falten dues més. D'entrenador, eh, que ha sigut un jugador acollonant, exacte, però mmm, perquè no veus, veus, veus unes... Veus de moment unes unes ens hi ha tret, eh, del lloc, perquè està, el va agafar Ma, el Barça novet, i el Barça està segon. Eh? Sí. De a mi, a, a no. mi del Xavi no, no. més que d'entrenador. No, no. Em fa i... més por que tingui problemes de gestió de vestuari. Aquesta és una altra. Em fa més por aquesta que d'entrenador. Aquesta és una altra. Perquè em sembla que li falta una mica de... no sé. De caràcter ah, o... I ara torno al mateix, però clar, quan dius... Uh, sí, perquè a mi quan sento que diu no, és que uh, Alba i, i, i Piqué són dos líders de vestidor, Sergi Roberto han de renovar... Llavors és quan dic, uh, Sergi, uh, Ramon, saps? Penso, jo si veies que dius, no, no, que té, té les idees molt clares del que s'ha de fer, de com hem de... I, i amb aquesta gent doncs, ho tirarem endavant i buscarem... El món és molt gran, eh? I a part dels tops, hi ha jugadors amb projecció de tops. Home i molt, i si se sap fitxar, tu no cal que et gasti, o sigui, si se sap fitxar, pots fer un equip molt ben endreçat, eh? Amb un lateral que tingui amb dos laterals dos amb bones prestacions, amb dos laterals amb bones prestacions de futbol modern, de futbol modern, és a dir, uns tios ja de metro 80 com a mínim, pots buscar, eh, és a dir, i a davant pots buscar alguna cosa més, també. Vull dir que si saps, ara clar, és saber fitxar, també. Sí, perquè sí. és el que hem dit tantes vegades, home, si no tens ni un duro i te'n gastes 60 o 54 o qualsevol que vas, per, per, per Ferran Torres. O per dir-ne el Monchi. Alerta, eh? No, no, és que el fitxatge és algú que rap, però que fitxi bé. Sona Lewandowski. No vindrà Lewandowski. Oblidem-nos. Ja, Oblidem-nos ja, perquè em diuen... No, perquè parlant amb gent molt propera al bar, dic, home, potser el, el Jan, que no el digui tantes... Que no, perquè, clar, és que saps, eh, guanyem amb els turcs el tretze turc i entre el vestidor com si haguéssim guanyat la xafla, no cal fer aquests numerets eh, o la lliga, fa quatre dies en cada dia, guanyem la lliga, no cal fer aquests numerets no, és que ha d'haver-hi il·lusió, és que ha il·lusió, sí, perquè al final escolta la il·lusió, són 40.000 tios, contra quina il·lusió i són els preus també, eh no, no, també. Perquè hi anar a veure un Barça Rayo val a partir de 60 euros, sí, sí, bueno, de 60 sí, bueno, 100 i pico, però i tu te'n vas però a la lliga no, eh, però italiana o sí, sí. lliga anglesa, et val 30 euros anar a veure un Total, partidàs. Totalment d'acord, però això està pensat pels que venen de fora, perquè el soci, el soci no ha de pagar bueno, res. Doncs pues potser hi ha molts socis, jo per exemple en aquest cas, que no sóc, si jo vull anar a veure el Barça no em gastaré 100 euros per anar a veure el Barça. Ara, per descomptar, jo, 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 jo veig això. I, i, el, I el Madrid, Òscar, que guanyarà aquesta lliga, si dissabte... si si em, si em permet parlar del Barça, sí. res. Un apunt, un apunt. Només Apunt. A més, Temma avui, avui vas blanc. Tot, vaig eh? de blanc com el Massana. Jo també. A... sí, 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 anem a, sí, sí, anem a continuar. Sembla d'Ola Intrex, de, intre de, sí, de Frankfurt. Sí. val. Una mica. Sí. Um, no, jo també vull posar una mica el terme mig, perquè quan un equip, quan el teu equip perd, doncs acostumes a ser catastrofista, no? I... i... Jo crec que potser, doncs, no, és normal, no? Quan perds tres partits seguits a casa, doncs no és normal mai, que ho siguis. Eh? És normal que ho siguis. És que estan passant mai. coses que Però... si no havien passat mai, Òscar. Eh? Tres partits seguits a canes, tota la història no havia passat. El, el, el farà Fran Forià, el dia de l'any 13, allò no passarà mai més, suposo, ni, ni ha passat mai en cap camp de futbol del món. Que l'afició el... rival t'acabi envaïnt a l'estadi. Continua, Eric. El, el que vull dir, que ni el Barça, quan guanyava tot seguit, era tan bo, ni ara tots són tan dolents. També s'ha de tenir en compte que, per exemple... Jo, jo ho vinc dient en, en les últimes tertúlies que, que vinc. Per mi, clau, clau, Pedri. I el Barça sense Pedri, els partits que li queden aquesta temporada, no serà l'últim l'accident d'ahir, ni el del sí. Cádiz. No serà l'últim. Però una cosa, el Barça sense, sense Pedri, dius, tens un partit top i dius, necessites Pedri. Però per guanyar Cádiz, fins, fins, i tot, mateix... et, fins i tot, eh, fins i tot de Frankfurt que que va jugar bé, Pedri. anem molt justos de Frankfurt. tot. I, Mallor, I i i i i Rayo, no sí. necessites Pedri, eh? Es que és amb que amb mateix... amb, el, amb, el, amb la amb la banqueta amb aquests equips els hauries de guanyar, per favor, que. Qualsevol... Això és el que et fa pensar ah. el Barça normalment, perquè és el Barça, perquè representa mm. el Barça, però amb el Barça actual amb la plantilla que té, aleslo que hi ha no és casualitat, i si tens un jugador tan diferencial com Pedri, Pedri t'arregla moltes carències, t'ajuda a tapar moltes carències, jugadors com Pedri o per exemple Ferran Torres quan apareix, però si arribes en partits que la roda no gira, se't compliquen les coses, i jo crec que és el que ha passat una mica en aquests dos partits. Uh, I això que comentàvem, eh? el Madrid que guanyarà la Lliga, una Lliga, la Lliga menys competida que jo recordo. Home, ell també pot dir, home, però sí que hem hagut de guanyar partits, perquè clar, si no haguéssim guanyat partits, però no seria si bon la som. La no, si la a setmana cinc, passada no guanyem a Sevilla... A cinc partits, a cinc partits de, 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 del final de Lliga, doncs el Madrid serà campió. Bueno, doncs ja I sense diré. que ningú li hagi competit, Ramon, sense ningú, ni li competit ni a l'Atlètic li ha competit, nosaltres que teníem l'obligació de competir-ho fins, al, fins al final, després pots guanyar o no, però com a mínim competir-ho fins al final, aquesta és l'obligació del Barça, tampoc. Bueno, aquesta setmana que tenies de fer 9 punts, n'has fet 3, clar. I si ens haguéssim portat a Sevilla, no, la posava xula, però si nosaltres no hem competit... El Madrid però... tampoc ha fallat en excés. No, no, clar, òbvio. No, no fallat. I allò que diem sempre, i quan estan, ah, de, no, de, genolls, I quan estan de genolls ells, Bueno, el, el bar, Madrid. o l'àrbitre, o, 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 o els ajuden. perquè nosaltres el Per exemple, hi, hi ha un penal ah, claríssim. És el que t'anava a dir. O sigui, ahir tu estàs fent pena, però hi ha aquell penal que és claríssim. Sí, aquell de penal lliure, et posava dins fe... el... amb un raio que, que el veies que, clar, ni s'ho acabaven si de creure. Si fas aquell gol... I això no també, i, i, i això a l'Eric riu, però això són aquells, això és allò ja, és oh, que és història. Ja, ara perquè claríssim. no tenim esma... Home, però ahir no jugava el Madrid, ahir al Madrid, ahir era el partit del Barça. No. També puc anar al partit de Sevilla, i puc Ma. parlar de que aquell de partit és, de Camavinga, és, és exacte, per agafar... Que es amb 10 amb per per para... Exactament. I, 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 i ara un gol que t'anulen perquè toca la pilota aquí. <laughs> sí, sí. però abans, Eric, abans, El Eric... El minut 30, exacte. o no sé quin minut, es posa a Camavinga, que es queda amb 10 al Madrid i 2-0, i, 2, 0, i, i no estem anècora. parlant del bar exacte. de, de Vinícius. Sí. Correcte. No, ja ho saps que no. Vale. Uh, uh és, que est, és que... és que, és que Sí, es que és, sí, que és, que és evident. Que marquen. I, contra, I contra el Chelsea el mateix. Tu, i dir, no, la mà aquella, sí, no, li toca. No pita falta aquell àrbit perquè sap que l'ha d'expulsar, que me vinga. I és una expulsió claríssima. Veieu per allà la Champions? O I... Barça, eh? No. Oh, jo, jo, tampoc, ja no m'atreveixo a Betis dir El Betis està a 6 punts. Sí, va, i, I el Betis acaba Betis, de guanyar la, Copa i no guanyarà ni un partit més del que queda d'any. La sort que el Betis... Eh? ja sí, lladarà... però, el, Betis, el Betis ja està a Europa perquè guanyarà la Copa del Rei. El local s'hi queda? No, no, jo estic d'acord. Jo, jo crec que ja... Ha... L'altre dia... Eh, Encara bueno, que diguis cinquè llengües també hi vas, no? Ah, no. No, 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 no. no. Vas a la UEFA, que ens agrada. Eh? A la UEFA sí. <laughs> a la eh, Eurovisió en cap. Uh, per cert, vau veure el final de Copa? Sí, sí, sí. Va ser divertida, eh? Va ser divertida. Mm. Jo els deia, vaig seguir la pel·la del mundo, però no la vaig... Ah, València... Jo tot menys la pròrroga, però bon partit. A mi m'ha agradat. No, és, sobretot va ser una final, cosa que a les finals no acostuma a passar, molt oberta. És el que dèiem ara. Eh? Va ser un partit que veies potser també perquè... Els... molt oberta. I al i final va, bé. va acabar com va acabar, els penals són els penals, però, però va ser una final divertida. No sé si ho havíeu llegit per, per, per Twitter, hi havia un periodista va fer una comparativa i una cosa que es deia la profecia mm -hmm. que un, un seguit d'històries que van passar l'any 1977 amb, amb el 2022 que el sí. Betis guanyava la copa penals. Sí, contra l'Athletic de Bilbao i sí, la va guanyar a penals. Jo, igual jo, que sí, dia. i va ser i al penal i al final va ser entre el duel de penals va ser entre Esnaola i Iribar. Esnaola, i, Esnaola era el porter del Betis que que al para i després Esnaola li marca li marca Iribar. I el Betis guanya aquella, aquell Betis que recordo amb, amb Sabater de defensa, Mejido, que era un davanter que, que havien fitxat de l'Sporting... el Betis ara tenia ja Tenia un equip, un equip molt maco. Exacte, un Penedesen que guanya la Copa del Rei, sí senyor. L'Àlex sí, Moreno. Àlex Moreno, Moreno <coughs> campió de Copa. I Mar Roca. De... I Mar Roca, campió de la Bundesliga. Tot exacte. en un mateix cap de setmana. En el mateix cap de setmana, dos penedesencs que, que... Sí senyor, sí senyor, exacte, molt bé, enhorabona amb tots dos. Uh, per cert, ja que estem una mica en clau local, que, que, que si no després se'ns passa, ara parlem de la Champions, eh? de, de la Champions. Uh, tenim el, Vil el Vilafranca que guanya el Sant Andrí, vas anar a Ramon? No. no vaig jo vaig seguir-lo... Jo estava jugant, de fet. Clar, estava jugant. Per cert, com, com aneu vosaltres, el Moix? Sisens, uh, a right. veure, mitja taula. Jo hi vaig anar a Vilafranca. Tu hi vas anar i què tal? Partit, no, no. partit, partit que va tenir de tot, va tenir granissada, sí, també... Va, va, va. Ah, sí, es va, es va, va haver de durar uns minuts, es va haver durar sí, uns minuts. Per la, sí, sí, sí per, per... El Sant Andreu va La atacar... La pedregada que va caure durant bueno, ah, un manteniment, digues, digues. El Sant Andreu va atacar molt. Però... El Sant Andreu que jugava quedar eh, quedava el... pel playoff. Mm. Si, si guanyava que... ja quedava cinquè... El Vilafranca Guanta aquest diumenge res, tenia el jugador que no ha tingut molts partits. També. Que marca, recordem, 1 a 0, gol d'Oribe, al minut 90. Gaire, el minut 90. Sí, sí. Un Uribe que això, s'ha perdut molts partits aquesta temporada per lesió. Això a és l'home diferencial. I, eh, per temps. feina. I, I en el tram final s'està notant, el dia de paral·lada també. Bé, bueno, una llàstima, no? Ara sí que la cosa sembla que està bastant... Ja, mà, bastant no, no bé. ja fa un parell de jornades. No, no, ja, jo, ja, que jo ja no miro, perdona, no miro els quatre últims. Això ja, no, això no, ja no. el tenim Sí, ja, de, de, no, aquí no. ja miro fugir. allò, baixaran el cinquè, cinc. el cinquè i el sisè baixaran per la cua, cinc, per si baixa algú. En baixaran cinc, eh, en sí, principi. Sí, sí, segurament. I això ho tenim... Però el més, normal, punt. el més normal és que baixin cinc... Perquè, perquè baixa l'Europa de dalt, no? El C, el tenir... I també el, el tenir equips catalans a la segona federació també té opcions... Encara no està salvat el Sardanyola el Terrassa també sí que està una miqueta més tranquil. Sí, Terrassa va guanyar el Cerdanyola i el que... Estan a descens, que baixa segur a Europa. Europa el i Badalona, Badalona és probable. I hi ha el Cerdanyola que està allà i que... Sí. Aprofitant per tancar el tema local i ara passem del futbol al hockey. Uh, el Patí guanya. El Patí guanya. Mm, bon partit, amb ambient. Partit, eh? partit petit. Sí. Però bé, bueno, ara ja és normal. Últimes tres ah, no. jornades, ara queden dues només perdó, sí, dues, dues, queden dues, el Picat i Taradell, i el Patí encara amb opcions de, de tot. Tot la... i que el Sant Cugat va guanyar 8 a 3 a l'Alpicat i la, el Sant Cugat ja sembla que va canviar el que lliga. A veure si podem fer en directe la setmana que ve el Lleida Patí, l'Alpicat Lleida, l'Alpicat Lleida Patí Vilafranca. Vilafranca, que és un partit clau per poder, com a mínim, aquesta, com a mínim, aquesta, segona, aquesta segona posició del playoff, que és contra el segon de l'altre grup. Exacte. Eh? Per tant, seria, seria importantíssim, oi? Eh? I si al final la ruta que la carambola et surt bé i quedes primer, mm. fantàstic. Cos, Champions, que demà ja tenim aquest City-Madrid i dimecres liverpool villarreal Que cada vegada que parlem del Vila-Real ens hem de treure el barret. El uh, com ho veieu? Com ho veieu això demà? I un City, un City, clar, un Madrid, alerta amb aquesta eliminatòria de la manera que es planteja. Un Madrid que ha pogut descansar, perquè no ha jugat aquest cap de setmana, no, va jugar entre setmana. Va jugar entre... eh, Ha tingut tot una setmaneta. Sí, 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 eh? No és el mateix jugar dissabte jugant a la Premier com el City, que no pas... I, eh, i un Madrid que ja es pot centrar exclusivament amb la Champions. Contra un City que té la Premier lluitant-la a cada partit, a cada minut, contra uh, amb, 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 el Liverpool. Com ho veieu? Jo sempre he pensat que això no és dolent, eh? Està competitiu tots els partits. O sigui, a vegades eh, només t'apuntes a la Champions, et relaxes els caps de setmana i llavors encara costa més tornar a agafar... Sí, el... estem parlant d'una cosa molt puntual, eh? Una cosa que portessis cinc és jornades, cinc jornades que ja per no que estàs Per mi, que, ja que estiguis a nivell competitiu tots els partits, per mi no és dolent. Sí, està bé. A part, el Guardiola fa bastantes rotacions dintre del que cap, a dalt, i... És la clau. I, bueno, jo no confio molt en el City, no? Però s'ha de veure tot. Eh, eh. Tampoc, veus tu, Tampoc crec que al Madrid arribi amb la patxorra perquè fins fa dues jornades ah. no estava no, no. res tancat Perdona, jo, jo, i és que aquí hi ha per mi un matís molt important, No cosa que tinguis una plantilla molt àmplia, que pots fer rotacions i el que dius tu, que tothom el tens, to, a tothom el tens molt rodat, i l'altra és que tinguis una plantilla curta a nivell competitiu, com és la del Madrid que tens l'11 titular i poca cosa més i aquests sí que necessiten descans bueno. perquè anaven així, o sigui, poder afrontar aquesta eliminatòria amb, amb el dipòsit ple des del, des del punt dipòsit de vista físic Dipòsit ple i jugadors que en les últimes jornades estan donant bon rendiment. L'altre dia contra Osasuna, era un equip de segona unitat. Va jugar Ceballos, va jugar Camavinga, després va entrar Rodrigo també, Lucas Isco també va jugar... A veure, són Aquí... jugadors que ja ho estem parlant, que sí, que alguns marxaran, que no compten, però els has de tenir involucrats. També. Quins percentatges veus tu a l'eliminatòria? A Com a aficionat al Madrid, com a madridista. Jo no donaré a cap dels dos favorits. Jo la veig 50-50 totalment. Ramon. Jo diré 65-35. Jo estic bastant d'acord amb el Ramon. Potser et diria 60-40. Però eh, hey, no ens barallarem per un 5% perquè més o menys ho veig igual. O sigui, jo penso que... Òscar. Potser és una mica favorit el City perquè amb el Madrid a principi no s'hi comptava. Però el Madrid a la Champions és molt Madrid, eh. És que portem eliminats des de desembre Sí, sí, i Estem sí, parlant l'Assemblea que portem eliminats des de desembre sí, sí. i estem al mes de maig quasi i estem en semifinals. Que aquí ara ja, ja s'ha si jugat tot. Jo si però... no va eliminar el Paris Saint-Germain, ja m'ho crec tot. Jo no, eh? jo, continu, bueno, jo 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 continuo. Sí, sí, no no no, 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 allò va ser, una... allò va ser, allò va ser una cosa que dius, al món del futbol poden passar aquestes coses", perquè eh, els, el, o, o sigui, el primer partit a París i fins a aquella jugada clau allò havia estat 10 a 0. no et diré 10, però, però tranquil·lament l'alimentatòria havia d'estar sentenciada sí, absolutament. Sí, o sigui, el París el Courtois va parar tot el que no està escrit. Si el, City... futbol és futbol, el City es carregarà el Madrid. Exacte. És que jo, o sigui, jo continuo no molt... Amb aquest tema continuo estant molt tranquil. O sigui, el City és molt més equip que el Madrid. El que passa, que sí que hi ha dues coses que em fan una mica dubtar, que és que el City, en els moments claus de la Champions, sempre li ha agafat un atac de, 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 de Champions perquè recordem que el, amb el City l'eliminen els, els últims anys equips menors. Aquí sí. quan dic menors, perdona, vull dir equips eh, inferiors al City. Saps? És a dir, aquesta mateixa tertúlia fa 3 anys i mateix contra el Lyon qui guanyarà amb el City. Contra el Mónaco qui guanyarà amb el City. Contra el Tottenham Hotspur del Llorente marcant aquell gol, qui guanyarà amb el City. Saps I en totes les, les, les queda eliminat. És eh? és la diferència que fa 4 anys? Ja, ja. ja no parlaríem del City perquè se l'hagués eliminat l'Atlético. Sí, però estem parlant d'equips i, i per mi el Madrid juga com a equip. Jo és que crec que se l'infavalora molt. El Madrid sí, juga sí, com a equip, eh? eh? Però jo crec que el City... I l'Anxelotí, a la seva manera, i que no ens agrada el seu futbol, o el que sigui, el que tu vulguis, però el Madrid està bastant treballat. Jo eh? és però que crec que es, sembla que estem parlant de... Amb tots els respectes. I jo vull... Sembla jo que jo estem parlant del Setia, Rayo Vallecano, eh? però estem parlant no, d'un no. equip que té a Benzema que potser és dels millors jugadors del món i lluitarà per la o pilota. Doncs. Vinicius, que està fent una gran temporada. Rodrigo, que està creixent. Modric està fent una temporada de top mundial. Mm, ara t'arriba Casemiro, que arriba lesionat. Valverde, que està fent un final de temporada brutal. Tens Courtois, tens Militao i Alaba. Vull dir... Jo, no és un un desastre total. Jo francament, a no, Eric, no, no dic que sigui un desastre, però, però jo... per mi alava tot i que alava té unes carències com a centrals molt sí, grans. Sí, eh? s'han notat, eh. S'han posat en evidència, els perquè és que els gols de, del Chelsea sí, els gols del Barça sortia a l'ava, a la foto molts cops. Els el jo... del Barça sortia a, de tot. Amb manera. això del del, ah, sí, sí. del subestimat, Eric, no estic de... i amb vosaltres no estic d'acord, és a dir, jo penso que del més a manera que el Barça se'l va sobredimensionar duna manera, fins i tot diria que patètica. Jo penso que com Madrid, el Madrid al contrari Aquí tot aquest... Se, l'ha sobredimensionat una mica, és a dir, el Madrid contra el PSG, el que estàvem dient abans, li passa per sobre el PSG fins que sí, passa sí. el que passa. El Madrid contra el Chelsea, agafa el Chelsea amb aquella, mini, amb aquella situació absolutament convulsa allà i, i, i passa el que passa, d'acord, un dia, escolta, no és el seu problema el Chelsea, evidentment, però després aquí el Chelsea li passa per sobre, li passa que per que podem sobre, dir que li va... 0 a 3, senyor, 0 a 3. Per ja, per la tona, el mateix mantens? que li passa per sobre la tornada, li passa per sobre l'anada, o sí, sigui, podem però, no. parlar d'una nada que li passa per sobre al Madrid i a la tornada posat pues, passa I, per i sobre gens footballi... i a més jugant com a visitant tots dos, que és curiós, que a la nada juga com a visitant al Madrid i passa per sobre i a la tornada al Chelsea, que en teoria amb un resultat totalment en contra i passen per sobre, però al final, al final es classifica el de sempre. Les mans de Marcos Alonso, que ah, Exactament. Mm. O sigui, allò que dius, que, si sí, que sem les de Vinícius, està, o... està així, està així, i diu no, no li frega, no, la norma Vull la norma. dir que no, que es va, es va parar al món, perquè les mans que li piten a Vinicius contra el Sevilla, però no es va dir res de les de Marcos Alonso. Ah, ah, Tito Floren és Tito Florens. Per cert, ah. el, el llibre si de Sant... Perdona, perdona, però... el, el, el llibre de Sant Jordi. Eh, Florentino, eh, ara no recordo el títol, d'un periodista que ningú parla, d'aquest llibre, que diu en definitiva, l autobi... L autobi... la biografia, perdó, la biografia no autoritzada, és a dir, la bona. La bona és una lectura que val la pena de fer. Uh, estem ja a la recta final la final de la Champions, així fent porres, que, el, el, hem parlat de l'Iberclub i la Real. I la Real traiem-nos el barret i, escolta'm, mm, el Real es pot plantejar el partit de dir, escolta, nosaltres anem a totes, la pressió és del Liverpool, eh? El Liverpool, és, evidentment que és més equip, també té la, també té la Premier, també té, fa rotacions, etc. però el Real li doneu alguna opció? Jo, jo, home, una Jo li, dono, sola jo li dono poques. B això és evident, el Liverpool és i fins i tot, i fins i tot et diria sí que, que Liverpool, I no el Liverpool Jo aquí et diria 75-25. City Liverpool, eh, en principi és la final que nosaltres ens Creia agradaria que passarà, ens agradaria, sobretot, però sobretot, sobretot pel que fa al City, excepte l'Eric. A mi m'agradaria un City-Villarreal, la veritat. Un City-Villarreal. Home sí. sí, seria fantàstic. Jo no posaré cap aquí a la final perquè després passa el que passa ho i sóc gafe. Ho deixem aquí, senyors, eh, serà Carles, m'havies d'agafar el primer pla per fer el xut, ara ja no. Uh, serà demà, més Rambla. Demà sí que parlem de les eleccions franceses. Adéu, vagi bé.